El problema de la defensa de costes a Catalunya, concretament també a la zona de Tarragona, ja sorgeix des dels primers moments de la Guerra Civil. Ve accelerat per la presència, finalment, a finals del 1936, del creuer Canàries, patrullant pel Mediterrani, però ja abans hi havia hagut preocupació. En un moment en el qual, com se sap, el 19 de juliol va comportar la destrucció de l'exèrcit i la improvisació d'altres tipus de forces, que en un primer moment van ser les milícies antifeixistes. De tota manera, va haver un cervell organitzador important, que va ser el coronel Vicenç Guarner, que es va preocupar de preparar tot el que era la defensa antiaèria i la defensa integral del país. I mentre això s'anava fent, s'anava a la vegada organitzant el que seria l'Exèrcit Popular Català, que va sortir a finals del 1936 i que seria, diguem, integrat a dins de l'Exèrcit Popular després dels fets de maig de 1937. La idea era que, efectivament, en un primer moment,
des de la zona republicana es va intentar fins i tot l'atac a Mallorca, però de seguida es va veure que les Balears eren un portaavions contra Catalunya, o que podien ser-ho potencialment, o que podien ser una plataforma o una rampa d'agressió. D'aquí la necessitat de vigilar, protegir i defensar les costes. En un primer moment es va confiar molt en els entorns locals, els grups de les milícies locals, que fins i tot amb el suport del sindicat de la construcció de la CNT van començar a el que seria la fortificació el mateix 1936. És a dir, des del primer moment que hi ha la perspectiva d'una guerra llarga, hi ha la consciència que hi ha una necessitat de defensa per terra, pensem que es fa la línia del Cinca en aquests moments, aèria, pensem que el coronel Guarner organitza també tot el que és la DECA, i després també la defensa de costes. La Guerra Civil Espanyola és una guerra, i en la guerra el que compta principalment, a banda de les situacions polítiques i econòmiques, és també les situacions militars. La superioritat militar de l'exèrcit franquista, de l'exèrcit feixista, és gran, és important, és molt superior, sobretot perquè compta amb un exèrcit. I a la República no té exèrcit, són civils que més o menys tracten d'improvisar un exèrcit en un moment determinat, però que no compten amb el potencial que tenen l'altre. I a més compten amb la força i el suport de la intervenció estrangera de manera molt clara i organitzada, que és Alemanya i Itàlia, en participació en maquinària militar moderna. Itàlia té apetències importants al damunt de tot el que és la zona mediterrània, i el control de les Balears és importantíssim, sobretot si es vol tallar expectatives de futur per tallar les relacions entre França, Algèria i les seves colònies africanes. Per tant, els interessos italians a les Balears estaven molt clars i es manifesten des del primer moment. I la presència italiana es concreta a Balears, que es converteix, com hem comentat, en un portaavions contra Catalunya i d'amenaça permanent contra tota la costa republicana. Per tant, sí que hi ha una amenaça potencial important. Des de Balears s'acabaran organitzant bombardejos sistemàtics, no solament dels italians, sinó també dels hidroavions alemanys, els Heinkel G-59, que bombardejaran tota la línia de costa i malmetran les línies ferroviàries i les carreteres, sinó també hi ha expectatives d'intervenció marítima cada vegada més, sovintejaran els vaixells italians i alemanys tota la costa mediterrània, i per tant la presència aèria i naval de les forces italianes i alemanyes és una evidència. Per tant, res impedia pensar que la possibilitat de cops de mà contra la costa organitzats fos possible, i fins i tot algú pensava en la possibilitat d'un desembarcament. A partir del temor i pànic que té la població, sobretot les institucions que s'encarreguen de la defensa de costes, estableixen sobretot de posar punts estratègics per un intent de desembarcament dels sublevats. A la qual cosa el que fa un engranatge tota la indústria, sobretot de guerra, i també la de construcció, que és a partir de ferros i formigó crear estructures que ja havien posat en relleu la Primera Guerra Mundial. És a dir, que el formigó armat, que és una cosa molt nova, que es coneixia des de la dècada dels anys 20, sobretot a Catalunya, s'estableix que és un tipus de material que té la consistència, sobretot, per absorbir impactes de canonades o de bombes. La qual cosa es dissenya en diferents punts estratègics del litoral aquest enclavament. I com s'estableix la seva construcció? És a dir, a part d'enginyers i militars especialitzats en fortificacions, el que fan és situar en aquests punts estratègics principalment aquestes estructures, però han de tenir sempre punt de recolzament, és a dir, un nivell de metralladora no funciona sol, ha d'estar en una xarxa, una línia fortificada a tot el litoral, a la qual cosa a partir de l'altre que es connecten en diferents trinxeres, s'estableixen aquest punt. Qui són principalment, quan el 1936 ja esclata la guerra, el que es fa sempre agafant sindicats que són de construcció del ram, principalment UGT i CNT, però també militars i personal que el cap de setmana li pagaven un sou
construeixen aquestes fortificacions, és a dir, molts són paletes de construcció, molts són especialitzats en materials, molts són gent del poble que per un sou van, i amb l'ajuda principalment dels militars el que fan és construir via estàndard aquest tipus d'estructures. El cert és que en aquell moment, 1936, 1937, 1938, hi ha molt poques experiències de fortificació de costa. Pensem que durant la Primera Guerra Mundial els alemanys sí que havien fet algunes fortificacions a la zona d'Ostende, a la zona del pas de Calais, però a banda d'aquestes experiències no se sabia ben bé què passava, igual que tampoc se sabia ben bé què passava amb el tema dels gasos. La qüestió de la construcció d'aquests dins de meteorada durant la primera etapa és molt curiosa perquè n'hi ha molta població local que està involucrada en la construcció d'aquests nius de metralladora. Per exemple, en el cas de Vilanova i la Geltrú, tenim que es va dividir les carrers en diferents sectors. Llavors, cada sector li tocava, la gent que hi havia en cada sector, li tocava anar a fortificar el primer diumenge o cada diumenge. Això vol dir que cada diumenge a les 7 del matí quedaven a la plaça de la Vila els veïns del primer sector, per exemple. El segon diumenge, el següent diumenge, li tocava als veïns del segon sector, i així relativament. Però el que sí que ha quedat i el que sí que han arribat fins als nostres dies són els 101 nius de metralladora que encara es conserven a tota la costa catalana. Aquests nius de metralladora estan construïts normalment de formigó armat, formigó i ciment, etc. Tot i que també molts d'ells es feien la base de formigó i el sostre amb rulls, amb fustes, etc. Aquests realment són els que no han quedat, però tots els que són de formigó en massa, aquests sí que molts d'ells s'han conservat. I en la fabricació, en la construcció d'aquests nius de metralladora van haver-hi diferents etapes. La primera etapa, que és la més important, està més o menys, és la que seria des de finals de 1936 fins als primers mesos, abril, pràcticament de 1937. És quan es construeixen tots aquests nius de metralladora, realment, quan es comencen a construir massivament aquestes fortificacions. És molt curiós també, i gràcies a la documentació republicana que hem pogut obtenir a l'Arxiu General Militar d'Àvila, saber el cost econòmic que era construir un niu de metralladores. Llavors, existien diferents tipus, existien nius de metralladores per una sola metralladora, que és el que trobem encara avui dia, per exemple, a les platges de Mataró, o més a prop a Vilanova i la Geltrú, o inclús a Alcanar, o sigui, al Delta de l'Ebre. I després els nius de metralladora dobles, que és el cas que tindríem el que hagués costat de fer-los a Cunit o a la desembocadura de Riufoix a Cubelles. Un niu per una metralladora senzilla, un niu que més o menys la seva mesura era entre uns 3-4 metres de llarg per 2,5-3 d'amplada, eren unes 40.000 pessetes de l'època, afegint el camuflatge, que oscil·lava entre unes 3.000 pessetes més. Aquí podem sumar una mica el que era tot això, perquè si a un milicià al principi de la guerra o a un treballador qualificat se li pagava 10 pessetes al dia, cobrava unes 300 pessetes al mes, si construir un niu de metralladores eren 40.000 pessetes,
és molts diners. Però si això l'afegim que un nivell de metralladores doble ens costava, podia oscil·lar entre les 50.000 i 60.000 pessetes, doncs encara és molt més. Si multipliquem tot això pels 450 nius, que realment van arribar a ser 500 després amb les posteriors construccions que es van fer, sobretot entre la zona de l'Ampolla i l'Amposta i en alguns llocs més del litoral català, és una xifra astronòmica. I el mateix pels emplaçaments artillers, pels observatoris, etc. O sigui, al final, la República va gastar uns recursos molts recursos van gastar-hi econòmics en defensar un lloc que mai va haver-hi cap combat. Inclús també va gastar molts recursos a nivell personal, no? Perquè molts homes també van estar-hi destinats a defensar la costa, sobretot en uns primers moments, no? Com seria en el cas de que 2.000 milicians de Manresa van estar protegint la costa des de Salou fins a l'Ametlla de Mar. O sigui, eren tropes que probablement podien haver tingut una certa importància si l'haguessin transportat, en aquest cas, a lluitar al front de l'Aragó. Però, com existia la possibilitat d'un desembarcament dels franquistes, van estar-hi destinats en aquests puestos. La conclusió és que es van gastar molts recursos, tant econòmics com humans, en un lloc o en un front que mai va existir cap tipus de combat. Clar, nosaltres hem de pensar que aquests nius de metralladora eren molt diferents que els que hem vist a pel·lícules de Normandia o els que són les fortificacions que van fer al mur atlàntic dels alemanys. Aquestes fortificacions eren molt més grans, utilitzaven molt més de formigó. Aquestes fortificacions que tenim aquí a la defensa de la costa al Baix Penedès, però a la costa catalana en general, són fortificacions petites, són nius de metralladores pràcticament individuals, o nius de metralladores, en aquest cas, dobles, però no eren per albergar molta tropa, només per una o dues ametralladores i poca cosa més. Cal dir que les metralladores mai estaven dintre dels nius de metralladora. Dintre de la defensa de la costa era molt important, sobretot, el tema de la vigilància. O sigui, tu podies tenir nius de metralladora, però si ningú t'està vigilant, algú t'havia de donar l'alarma, l'alerta de que podia passar, ja no només per un desembarcament, sinó de que podia arribar un vaixell de l'altre bàndol i podia bombardejar alguna població. Llavors, era molt important aquest tema de la vigilància. Per això es van construir i es van emplaçar molts observatoris al llarg de tota la costa catalana i, de fet, a Cunit existia un observatori d'aquest tipus. Al Fortí, per exemple, de Cubelles, dintre del Fortí n'hi ha un emplaçament que és només per observació. O sigui que era molt important el tema de la vigilància de la costa i es va fer a través de diferents elements. O sigui, hi havia observatoris propis dels carabiners, hi havia observatoris de l'artilleria de costa, dels emplaçaments artillers que es van també emplaçar a tota la costa catalana, hi havia observatoris de fars, els fars que també es van utilitzar per a aquesta vigilància, i inclús hi havia observatoris de la defensa contra aeronaus. Això era la defensa antiaèria. Llavors, normalment eren 3-4 soldats que el que feien era estar mirant el mar tota l'estona a veure si podien observar qualsevol moviment tant de vaixells com d'avions, que era per donar l'alarma ràpidament, en cas de desembarcament, que serien els vaixells, o en cas d'atac de bombardeig als avions. Sí que és cert que les autoritats republicanes també utilitzaran a la pròpia població civil per intentar aquesta vigilància sigui més efectiva. I es van enganxar molts cartells amb les siluetes dels vaixells, per exemple, el Canàries, l'Almirante Cervera o el Baleares, que eren els vaixells més importants de la flota rebel, i inclús es va publicar a diaris, es van publicar aquest tipus de cartells per arribar a la màxima difusió. Per exemple, existeix un exemple al diari L'Autonomista de Girona,
que el 19 de gener de 1937 es publica a les seves planes, es publica aquest cartell perquè tothom sàpiga com eren les siluetes d'aquests vaixells i tal, no? Moltes vegades per dissimular o per intentar enganyar a la població, alguns vaixells ficaven una altra torre o ficaven una altra xemeneia i així, clar, un deia la silueta del vaixell porta 2 xemeneies, però aquest no és perquè aquest porta 3, no? Portaven una xemeneia de mentida, no? I això ho feien tant amb els bàndols i sobretot amb el tràfic marítim, sobretot amb vaixells de tràfic marítim, doncs així també ho feien. Inclús en el tràfic marítim s'utilitzaven banderes de països neutrals, però així no podien atacar o podien provocar un problema molt seriós en aquest país, no? Tot i que era mentida, s'utilitzaven pavellons d'altres països. El sistema de detecció s'utilitzaven, sobretot amb el tema d'observatoris, eren els soldats que estaven en aquests llocs, eren els encarregats d'anotar cada dia un butlletí, un parte, amb tots els moviments, tant de vaixells com d'avions, que podien observar. De fet, hi havia una cartilla, que li deien, cartilla d'observació de defensa de costes, una cartilla d'uns 15 folis aproximadament, un bloc, i allà n'hi havia uns quadres on per anotar tant si era un avió o un vaixell amb les característiques, no? Per exemple, si és un vaixell, de quantes xemeneies, de quina és la bandera, o si és un avió, el mateix, no? De quin tipus d'avió, si era un biplà, si era un... Llavors era per anotar totes aquestes observacions que podien fer. Clar, si en cas d'atac el que feien era directament telefonar al lloc de comandament més immediat que n'hi hagués, que normalment estaven a les poblacions més importants, i d'aquí ens donava l'avís de que en cas que podia haver-hi un perill, no? Sobretot en el tema de les operacions aèries, els bombardeigs aèris, funcionava d'aquesta manera, o sigui, els observadors que estaven a primera línia, que podem dir que estaven a la platja, si escoltaven soroll de motors o si veien avions que podien venir de direcció precisament de Mallorca, doncs donaven l'alarma, telefonaven al comandament, sobretot de la DECA, que era la Defensa contra Aeronaus. Llavors, o, si no, al comandament que n'hi hagués en cada poble. I aquí s'avisava a la DECA de Barcelona, que era la que gestionava tot, i al mateix temps es donava l'alarma a la població. Moltes vegades l'alarma a la població es feia mitjançant les campanes de les esglésies. Hi ha una anècdota en la qual un noi de Vilanova, de 15 anys, és el que estava apostat allà al campanari de l'església i l'avisaven si venien avions o no, i llavors si venien doncs donava les campanes, no? Però a Barcelona, per exemple, funcionava també d'una altra manera, hi havia sirenes instal·lades a la ciutat. Igualment, hi havia la ràdio EH35, la ràdio Barcelona, que tenia dos discos. Un disc deia que barcelonins, hi ha perill de bombardeig, aneu al vostre refugis, i després, quan acabava l'amenaça, posaven l'altre disc que deia barcelonins, ja ha passat el perill, ja podeu tornar a fer vida normal, no? Va haver-hi un problema una vegada que es van confondre el disc, no? I estaven donant l'avís de que ja havia passat l'avís quan precisament els avions estaven bombardejant, no? I això va provocar víctimes mortals per aquest error de posar un disc i no l'altre. Els punts potser més vulnerables de la costa catalana eren 6. Segons va fer un estudi a finals del 1936 l'alt comandament republicà. D'aquests 6 llocs, que eren la badia de Roses, la desembocadura del riu Tordera, la desembocadura del riu Besòs, la desembocadura del riu Llobregat, la desembocadura del riu Foix i el port dels Alfacs, passat l'Ebre, doncs d'aquests 6 punts, o sigui, tots, si us podem fixar que tots eren o bé badies
llocs molt grans que podia penetrar fàcilment una tropa per desembarcar, o bé desembocadures de rius, no? També el mateix, no? També és una mica més difícil a vegades de defensar aquests punts, no? Doncs la desembocadura del riu Foix, que és diferent de la que coneixem fins al dia d'avui, ja que en aquella època doncs, sí que era un riu més caudalós que no ara, aquí es va construir per defensar aquest punt diferents nius de metralladora. De fet, encara es conserva un d'ells, un niu doble de metralladores. En aquest punt de la desembocadura del riu Foix es van construir tant un niu doble de metralladores i a uns 500 metres cap a Vilanova hi havia un altre niu senzill. Però, a banda d'això, a la costa, al litoral de Cubelles, encara n'hi havia un altre niu més, igual del que niu doble de metralladores també, com el de la desembocadura del riu Foix, i a banda n'hi havia com 3 llocs per fusellers. Això vol dir que eren unes trinxeres amb sacs terrers, obres més rudimentàries, no? Obres més de pas, que moltes vegades, de fet, amb el pas del temps, només o amb algunes pluies, per exemple, s'inundaven i ho feien tot una mica impracticable, no? Pues el fortí de la Mota de Sant Pere és probablement un dels més importants, com a mínim millor conservat, o dels millors conservat que han arribat als nostres dies, del centenar de nius de metralladora que encara existeixen a tota la costa catalana. I a la zona del Baix Penedès, Garraf, realment és el més important i el millor conservat de tots ells, no? De fet, el fortí de la Mota de Sant Pere, perquè és un fortí, no és un niu de metralladores, és un fortí perquè dintre seu n'hi ha 2 nius de metralladora, n'hi ha un observatori, n'hi ha llocs per a 56 fusellers. De fet, un pot passar sense molestar els fusellers que estiguessin disparant des de dintre. Té un esglaó en el qual estarien disparant des de dintre i altres soldats podien moure's pel seu interior. A banda que és un enclavament estratègic molt important, està molt a prop de la desembocadura del riu Foix, un dels punts més factibles a fer un desembarcament de tropes de tota Catalunya, i igualment estava en una elevació que avui en dia no es veu, però era una elevació en la qual permetia veure pràcticament des de Vilanova fins a Cunit, tot el tema municipal de la costa de Cubelles, no? Per tant, és un lloc de suport, perquè així és com a la documentació republicana de l'època, que hem pogut trobar a l'Arxiu General Militar d'Àvila, així és com se li denomina, no? Un lloc de suport de Cubelles, precisament per aquesta importància que tindria, no? En cas d'un hipotètic desembarcament de tropes franquistes en aquest sector. Justament el que és la Mota de Sant Pere, on ens trobem, principalment és un punt de recolzament que funciona en tot el nius de metralladores que n'hi ha a la costa. És a dir, és un punt de recolzament que té la peculiaritat i la funció principal que justament estem en un lloc de captació d'aigua, no? Hi ha un pou d'aigua que les tropes podien subministrar-se aigua. És un punt molt important dintre de tota la línia defensiva d'aquesta zona. A part del que té, dels 2 nius de metralladores, 2 dependències sanitàries, té les latrines, és a dir, que els militars podien fer una mica de vida aquí, sobretot per contenir aquest possible desembarcament, no? Però no funciona només el punt de recolzament, han d'haver-hi molts més i les tropes han d'estar unides entre si, perquè si no, no té sentit.
A Cunit es van construir fins a 3 nius de metralladora, més un lloc per a fusellers. El lloc per a fusellers era molt important per la seva construcció, perquè era un lloc per a 17 fusellers, està construït de formigó i amb rulls al sostre, o sigui, amb fustes, i estava situat pràcticament a tocar amb el terme municipal de Cubelles, o sigui, la delimitació de províncies entre Barcelona i Tarragona. Després, o sigui, en trobem encara hi havia 3 nius de metralladora més, situats als llocs denominats en aquella època l'Estany, els Tres Pins i Masia de Segur. El primer de tots, de l'Estany, era una fortificació, era un niu de metralladores doble amb testers semicirculars. Això vol dir que les seves, com diríem, o sigui, el que és la part de davant és tota part semicircular. En aquest cas en teníem fins a 3 espitlleres cada niu, estaven connectats per un passadís central i amb 2 entrades. Aquest es va destruir aproximadament entre els anys 70 i encara es conserven algunes restes del formigó quan es va destruir, encara es troba allà. Estava pràcticament a tocar del poble, no? a la part de la platja que quedava més a prop del poble. Cal dir que en aquella època, en 1936, el poble de Cunit no arribava als 400 habitants, era un poble força petit. Però a prop d'aquí, a prop d'aquest niu de l'Estany, trobaríem el niu dels Tres Pins. Aquest niu de Tres Pins era molt semblant a l'anterior, era també un niu doble, però cada niu tenia només 2 espitlleres. El que sí és que la seva comunicació per dintre també era un passadís i tenia una espitllera per fuselleria per tapar una mica l'angle mort que quedava entre els 2 nius. Ja més cap al terme, a tocar ja de Calafell, i a uns 2 quilòmetres aproximadament del poble de Cunit, es trobava el tercer i últim niu de metralladores, que era el niu de metralladores de Masia Segur. Aquest era molt semblant també al dels Tres Pins, un niu de metralladores doble, amb els testers semicirculars, amb la metralladora, amb 2 espitlleres i amb una espitllera de fuselleria també per l'angle mort. El que passa és que tenia aquest, per exemple, per dintre tenia 2 habitacles que serien per recanvis, per municions, etc. A diferència dels altres nius de metralladora. Ens trobem al carrer Horta de Calafell i sota del que serien els 60 metres d'aquest carrer, de la part més plana, n'hi ha una sorpresa, ens hem trobat una sorpresa encara, ja que aquí a sota es troba l'antic emplaçament de la bateria de costa amb què va comptar la ciutat de Calafell per defensar el tram de costa que era entre Vilanova i Roda de Barà. Aquest emplaçament artiller constava de fins a 4 petits emplaçaments per canons semicirculars fets de formigó. El que passa és que un d'ells no es va acabar de formigonar, igual que també un dels 2 dipòsits que n'hi havia per la munició. Els 4 emplaçaments per canons estaven connectats per un túnel, un camí cobert també fet de ciment i de formigó que anava tot el que seria la plana aquesta d'aquest carrer, aproximadament uns 60 metres, i connectava justament amb els 2 dipòsits de municions.
Cal dir que a la part posterior d'aquest emplaçament es trobaven el que eren les cuines, els barracons i així com els aljubs per les diferents peces artilleres. En quant a les peces artilleres, és molt curiós perquè es van utilitzar 4 obusos de bronze de 150 mil·límetres datats aproximadament de l'any 1891 o inclús de l'última guerra carlina, de finals del segle XIX. Eren unes peces molt antigues, amb un abast com a molt de 5-6 quilòmetres, que en comparació amb l'abast que tenia els canons del vaixell, per exemple, el Canàries o el Baleares, en aquest cas eren d'uns 21 quilòmetres, o sigui que poca cosa podien fer davant d'aquest tipus de vaixells. Sí que n'hi ha una anècdota que és molt curiosa d'aquesta bateria, és que una vegada que van disparar cap a principis de febrer de l'any 37, el projectil no va arribar ni a l'aigua. O sigui que el projectil va acabar molt a prop de l'estació de tren de Calafell. I veient aquesta situació es va abandonar l'emplaçament, no es va acabar, com dit, no es va acabar de fer el formigonat de l'última peça ni del dipòsit de municions, i llavors la bateria, igualment, a les seves peces es van destinar, es van dividir per complementar altres peces que ja existien a la costa catalana. Es que fíjate esto. Una altra estructura que ens trobem dintre del propi emplaçament de la bateria de costa de Calafell serien aquestes escales que anaven a parar fins a les cuines i que anaven a connectar amb el camí que anava fins a l'emplaçament on estaven ubicades les peces artilleres. Aquestes escales, a meitat més o menys de cada tram d'escala, estaven el que serien els barracons. O sigui, van construir-hi fins a 3 barracons per albergar tota la tropa que estava destinada en aquest emplaçament d'artilleria de Calafell. De fet, el propi poble de Calafell no es troba gaire lluny d'aquí i gairebé en menys d'1 quilòmetre es troba el que seria l'emplaçament i el poble de Calafell. O sigui, aquesta és la distància que n'hi havia. O sigui que és una distància relativament curta, no? Per arribar-hi des del propi emplaçament fins a la ciutat. La bateria de Calafell tenia a contrapendent, on estaven situades les seves peces artilleres, una sèrie d'estructures que eren utilitzades tant pels artillers així com les pròpies peces d'artilleria. En aquest cas ens trobem el que seria un aljub d'aigua per refrigerar les peces de la pròpia bateria. Cal dir que aquests aljubs eren uns elements força importants pel tipus de material d'artiller que comptaven aquestes bateries de costa. Cal dir també que a tota Tarragona, a la província de Tarragona, més o menys es van construir fins a 10 emplaçaments d'artilleria de costa, però les peces artilleres sempre eren molt antigues per l'objectiu que havien d'afrontar. En aquest cas eren peces artilleres de finals del segle XIX. Comparades amb les peces artilleres que tenien els creuers franquistes, deixava molt a desitjar. Un altre element que podem trobar aquí a la bateria de costa de Calafell, a la seva contrapendent, seria l'edifici que es troba justament darrere meu, que és les cuines i el dipòsit de queviures en què comptaven els soldats de l'emplaçament artiller. Aquí podeu veure, per exemple, com en aquesta casa es trobava, a bona part de la seva casa era la cuina i un petit habitacle que està destinat al dipòsit de queviures. Justament davant d'aquest edifici existia un més petitet per un altre tipus que també estava destinat a que fos una cuina.
però en aquest cas més com una cuina de campanya, un element més petit, no? Però sí que és cert que aquest edifici és el que es destinava per la dotació dels artillers, o sigui, la cuina de tota la dotació dels artillers. A Calafell es van construir també diferents nius de metralladora. Un d'aquests seria un niu doble que es trobava a la desembocadura de la riera de Segur, però després, per protegir el sanatori marítim, el sanatori que existia, allà es van construir 2 nius, un a cada banda, però aquests eren d'una estructura diferent, eren nius només eren rectangulars, no eren els nius que sempre, són els nius que trobem des de Cunit o Cubelles, que són aquests nius dobles amb testes semicirculars. En aquest cas, els de Calafell, aquests que es trobaven al sanatori, eren nius petits, rectangulars, només per una metralladora i de 2 a 3 espitlleres, depenent, sempre una frontal i 2 laterals. Les espitlleres laterals, de fet, normalment sempre es buscava el tir el tir lateral, perquè quan una tropa desembarca sempre és més efectiu el tir lateral, ja que no es poden protegir de cara al niu, com si anessin de front, i sempre és molt més fàcil pel defensor intentar disparar de manera lateral. És a diferència del que podem veure a pel·lícules de Normandia, que sempre ens ve a la ment el tema de salvar el soldado Ryan, veiem els alemanys que estan disparant de cara a la tropa que està desembarcant. Doncs aquí, pràcticament a tota la costa catalana, els nius de metralladora estaven orientats de manera sempre a una banda o l'altra de les platges, o sigui, sempre buscant aquest tir, que podia ser frontal, lògicament, però sempre el niu ja s'havia construït de manera lateral. Per això també, quan no es feia d'aquesta manera, si el niu estava construït tal qual, al mig de la platja, doncs es buscava tenir la màxima obertura per disparar. O sigui, per això molts nius de metralladora en tenien fins a 3 espitlleres, com és el cas d'aquestos de Calafell. Justament després de la guerra, la mota de Sant Pere queda en desús, lògicament, com aquestes estructures. El que sí que fa l'exèrcit franquista, després de la guerra, és fer un llistat de totes les estructures que va quedant al territori. I les que li interessa a l'exèrcit les conserven i, sobretot, li donen un ús a nivell d'observatoris, de control, cosa que a Cubelles es desestima per la posició que hi ha dintre del mapa de Catalunya, es desestima aquestes estructures i queden en desús. Moltes d'aquestes estructures militars, després, com són de l'exèrcit i són de l'Estat, són ocupades, és a dir, molts barraquistes estan ocupant estructures militars, passa a Barcelona, passa a Calafell, passa en molts indrets, passa a Almeria, passa a València, però perquè se desestimen aquestes estructures, a més, va caure en desús, lògicament, molta gent recorda poder jugar i dintre les nius metralladores. I als anys 60 s'estableix la casa que tenim al damunt. És una vivenda per viure i el que fa és emmascarar tot el fortí que representa la mota. Després, amb tota l'expansió urbanística que fa Cubelles en aquest indret, als anys 90 i recentment, ha desemmascarat tota la visió que tenia aquests nius de metralladores de la costa. El problema de molts nius de metralladores, búnquers que estan a la costa catalana, a partir de ports marítims, d'estructures que fan al litoral, i per el moviment de terres, en un primer moment estava molt desplaçat a la platja, és a dir, la costa estava uns metres més enllà. El que passa, sobretot a les correnties i corrents que n'hi ha de terres i més, avui dia trobem molts nius de metralladores o que estan dintre de l'aigua o que estan a peu de platja.
El que li va passar al de la Mota de Sant Pere és que la platja va avançar molt i s'ha trencat pel mig. És a dir, el corredor central, principalment en els dos nius de metralladores, es va obrir i es va trencar. Com passa a la majoria de l'estat espanyol i sobretot també a Catalunya, en aquestes estructures hi ha poca informació a nivell gràfica de fotografies, sobretot principalment perquè durant la Guerra Civil està prohibit fer fotografies, perquè si no la podien agafar l'enemic i utilitzar-la a la seva contra. És veritat que hi ha molta documentació aèria de fotografies quan l'exèrcit sublevà, la Legió Còndor, fa fotografies d'aquestes estructures i ho marquen. També vaixells, submarins que fan la funció d'informar a les tropes sublevades d'aquestes estructures. Però és veritat que els militars no ho tenen superprohibit a nivell de fotografia. Bé, és una mica la ciència-ficció, és el que té, no? Que a vegades els historiadors ens imaginem que hagués passat una cosa o l'altra, no? Aquí, per exemple, que n'hi hagués hagut un desembarcament de tropes franquistes en aquesta zona del Baix Penedès o inclús de Cubelles, posem el cas, per exemple, de la desembocadura del riu Foix, que està protegida per aquest niu i el niu gran que n'hi ha o el fortí. Podia haver aturat? Pues tot depèn de la rapidesa de donar alarma de que arribessin les forces que s'instal·lessin aquests nius de metralladora i quantes tropes desembarquessin. Ni un exemple. Al principis de gener de 1939 es va idear que aquesta data aproximadament seria la data d'un desembarcament de tropes franquistes a Catalunya, l'únic que es va promoure en certa manera, no? De fet, al desembre de 1938 ja havia hagut un submarí, el submarí General Sanjurjo, que havia estat precisament també per aquestes costes. Havia estat per aquestes costes des de Cunit fins a l'Ametlla de Mar, que va estar observant totes les defenses que n'hi havia a la costa catalana, sobretot de la província de Tarragona, per veure on seria factible fer un desembarcament. I van decidir de fer-lo a l'Hospitalet de l'Infant, a les platges de l'Hospitalet de l'Infant. Cal fer menció que a l'Hospital de l'Infant existeix un promontori que es diu Coll de Balaguer i allà van treballar durant mesos els presos franquistes i fent tota una mena de trinxeres, nius de metralladora, etc., que tallaven precisament la carretera que anava de València fins a Barcelona. Cal recordar que les tropes franquistes estaven apostades a Tortosa, a Amposta, o sigui, a l'altra banda de l'Ebre. Si havien de marxar cap a Barcelona, havien de creuar aquesta carretera. La idea era fer un desembarcament per darrere d'aquestes fortificacions i així intentar agafar totes aquestes posicions per l'esquena. Llavors, d'aquí que es planegés a fer aquesta operació. Es va planejar de fer una operació de fins a 4 batallons. Estem parlant de que si cada batalló són uns 800 soldats, estem parlant d'uns 3.000 soldats que havien de desembarcar a les platges de l'Hospitalet de l'Infant. I havien de reembarcar 2 batallons a Vinaròs i altres 2 a Sant Carles de la Ràpita i desembarcar precisament darrere d'aquestes fortificacions. Clar, allà també es va fortificar la costa, però si és per aturar 3.000 soldats, penso que aquestes fortificacions eren força rudimentàries o petites per intentar frenar una ofensiva d'aquest tipus. Sí que és cert que també es jugava amb el tema de l'artilleria de costa, a banda dels nius de metralladora, però en aquest cas l'artilleria de costa eren peces obsoletes i ja cap a finals de la guerra molts emplaçaments que es van fer pràcticament no tenien canons o tenien molt pocs, eren peces velles, antigues, que tampoc pogués ser una cosa que pogués frenar aquest desembarcament.
els nius de metralladores, punts de recolzament, bateries de costa, serveix per contenir, és a dir, per esperar a majors tropes que vinguin per un desembarcament. És a dir, no té una funció justament de front, de si hi ha un desembarcament, impedir aquest desembarcament. El que s'ha de contenir, sobretot, és esperar a que vinguin més tropes. Els nius de metralladora funcionen d'aquesta manera. En principi, és sobretot per guanyar temps, perquè les tropes vagin en aquest punt. Clar, depèn de desembarcament, si és molt gran o no, podria anar a veure. Però jugar-se-la en nius de metralladora, si estan ben armats, un vaixell, és molt problema, perquè no tindrien èxit. El resultat és el següent, és a dir, que no va haver-hi desembarcament, perquè ja vam veure que la costa estava artillada. El tema de recuperar aquest tipus de nius de metralladora, de fortificacions, etc. És una opinió personal, però penso que és molt important també per intentar saber què és el que va passar, perquè avui en dia ens trobem fortificacions mig del mar, a les platges o inclús dintre del que serien edificis, no? I ha quedat com un testimoni oblidat d'un conflicte en el qual van morir moltíssimes persones, van patir moltes més. Per això pensem que és important intentar promocionar, recuperar tot aquest patrimoni, perquè és una cosa que valdria la pena de cara a noves generacions, si no al final es perdran, com es van perdre molts nius de metralladora, per exemple, que hi havia a les platges o que hi havia als passeigs marítims, a l'hora d'urbanitzar. El tema de platja van demanar de destruir-los sense conservar-los i sense pensar-hi res, només en edificar o en obrir passeig marítim i ja està, no? I és un problema, no? Un problema de que s'ha perdut molt de patrimoni per aquest motiu, no? Quan se podia haver recuperat molt bé. Sobretot hem de partir de la memòria de la gent, que comenten, expliquen, i aquesta transformació, és a dir, després de la guerra fins als nostres dies, què queda d'aquelles estructures. Aquí al búnquer d'artilleria de la Mota tothom ho recorda, perquè molta gent anava a pescar, recorden aquesta estructura, però no tenia aquella importància que avui dia li donem, no? És una estructura de guerra, un passat molt recent que per una qüestió principalment militar va estar enclavat allà per protegir sobretot la zona del riu Foix, però és a partir de la memòria que podem reconstruir els indicis del que va passar, perquè fotografies n'hi ha molt poques. Hem de diferenciar molt bé el que és una memòria col·lectiva i una memòria individual. És a dir, moltes nius de metralladores, punts de recolzament, fortins, que n'hi ha a Catalunya o hi ha a Cubelles, la gent s'ha fet la seva pròpia memòria. És a dir, hi ha una memòria que és individual, és la nostra memòria. Jugar en això i comparar-la amb la memòria col·lectiva és molt difícil i per això sempre hi ha problemes en pensar quina és la memòria adient. No hi ha memòria única, és a dir, hi ha memòria de tots. A la qual cosa cadascú té la seva pròpia idea de conservació d'aquests nius de metralladores, el que sí que s'ha de demostrar. És a dir, jo a nivell personal considero que aquests nius de metralladores gairebé tots han de ser mostrats, és a dir, uns que siguin musealitzats en aquesta part i altres que la gent pugui anar a visitar-los, veure'ls i gaudir d'ells. Cadascú farà una idea d'aquesta, però no hem de pensar només en guerra civil, és a dir, aquests nius de metralladores han tingut una vida posterior, com
formen part de la nostra vida, molta de la infantesa, anaven a la platja, jugaven dintre... És a dir, aquesta memòria també s'ha de recuperar. No només és una guerra que va acabar el 39, i la memòria no acaba justament al 39, sinó la tenim als nostres dies, perquè molta gent no coneix aquests búnkers, aquest niu de metjadores, i han format una idea del que va passar. Bé, jo recordo que als anys 70, finals dels 60, als anys 70, encara la presència de molts búnkers, que dèiem llavors, isolats a la costa del Maresme o aquí a les costes de Tarragona. Havia la consciència de que era una herència de la Guerra Civil Espanyola, despertava molta curiositat, tenien usos molt diversos. Amb el pas del temps es va anar considerant cada vegada valorar més aquesta herència patrimonial, fins al punt de considerar ara que és una herència patrimonial absolutament extraordinària, perquè és que realment no és el mur de l'Atlàntic de Normandia, però sí que va suposar un esforç extraordinari per part de la població civil per protegir la costa, per part de les incipients autoritats militars de la Catalunya en guerra, per construir una xarxa que van considerar molt important. I des del punt de vista militar, és una obra magna, és una obra important, adequada a l'armament d'aquell moment, certament. Hi ha poques peces aptes per l'artilleria, les que hi ha de totes maneres són rellevants, aquí mateix a Tarragona, però sí la successió de petits nius de metralladores, etc. És una xarxa, és una obra colossal, una de les obres militars més importants que mai s'hagin construït a Catalunya, i en aquest sentit és una part molt important del nostre patrimoni que no està ni ha estat protegida de la manera que hauria de ser considerada. Per tant, la memòria cap a aquests elements no solament és romàntica, no? De l'època quan anaves a la platja i ho veies, sinó de considerar que realment aquí va haver tota una tensió, hi va haver tot un pols d'una societat que va lluitar per defensar les seves llibertats i que també ho va fer amb els camps de batalla, incluït el camp de batalla marítim.